L'Orfeó català va aprovar ahir al vespre els seus nous estatuts encaminats a fer desaparèixer l'ombra fosca i allargada de Fèlix Millet. Per una àmplia majoria, l'Assemblea General Extraordinària, reunida al Petit Palau, va donar el vistiplau al text que ha redactat la Comissió Estatutària, encapçalada per Miquel Roca i Junyent. La transparència ha estat la idea que ha mogut els nous estatuts. Limitar el període d'exercici del mandat establint un règim electoral adient al nostre temps, o bé clarificar els vincles entre l'Orfeó Català i la seva fundació. Vaja, que hem posat tots els nostres esforços perquè l'Orfeó Català visqui i practiqui una cultura democràtica que ens ajudi en aquesta nova etapa. Amb els nous estatuts, el mandat del president serà de 4 anys, prorrogable com a màxim fins als 12 si és reelegit dues vegades, i els comptes de l'Orfeó seran auditats de manera anual per una empresa externa. Precisament el fet que fins ara no existís aquesta auditoria a l'Orfeó va permetre a Fèlix Millet ocultar bona part del desviament de fons procedents de la Fundació i del Consorci. Demà es complirà un any d'aquestes imatges, quan la credibilitat d'una de les institucions culturals més importants del país va quedar en entredit.